La sala Sant Roc, situada a la part baixa de l'edifici gòtic de l'Ajuntament de Vilafranca, acull l'exposició d'Anna, el dia després, de David Coronado. Es tracta d'un recull de fotografies realitzades per este autor al voltant de la situació dels pobles afectats per la catàstrofe i del procediment de neteja dels carrers. Cal destacar que per muntar l'exposició, Coronado ha utilitzat marcs bruix de fang d'una exposició que l'aigua li va destruir. L'acte d'inauguració de la mostra va comptar amb l'alcaldessa de Vilafranca, Sílvia Colom, que presentava a un David Coronado molt satisfet de poder portar les seves fotos i el seu llibre fins a la comarca dels Ports. En principi jo no volia fer una exposició ni un llibre, jo simplement estava netejant, vaig estar uns mesos entre Sedaví, Alfafar, Massanassa, Benetússer, Catarroja, i de quan en quan teníem alguna cosa, no sóc jo, tots els veïns, alguna cosa molt sorprendent, agarraven el mòbil i feien una foto. Jo que soc fotògraf amateur i escriptor, al final vaig fer les fotos a poc amb intenció, amb una intenció documental, i vaig reciclar fotografies d'una exposició que havia fet a la universitat i que la Dana havia destruït, i se va ocórrer agarrar aquestes fotografies de la Dana i enmarcar-les en els marcs que la Dana m'havia destruït. Fins a Vilafranca, David Coronado també ha portat altres elements destacats en el dia a dia dels pobles afectats, així com un vídeo explicatiu de com van ser els dies i mesos següents a la catàstrofe del 29 d'octubre. He intentat, a més de les fotos, portar alguns elements com el fang. N'hi ha fang líquid en un bot i n'hi ha fang sòlid, i també les eines de neteja d'aquests dies. A banda de l'exposició, Coronado també ha escrit un llibre que porta el mateix nom, d'Anna, el dia després. Un llibre que bàsicament és una continuació de la mostra, ja que aporta moltes fotografies més al voltant de la situació de pobles com Sedaví, Massanassa, Catarroja o Alfafar. El llibre es diu d'Anna el dia després i comença en una redacció un poquet el dia a dia, de com vaig veure jo tots els pobles destrossats, i a continuació van les fotos, totes les fotos que he fet en els dies de postdana i un poquet després també. O sigui que hi ha fotos fetes en el mòbil i també en una càmera normal. En l'acte d'inauguració també es va tractar de com és la situació actual dels pobles afectats un any després. Segons comentava Coronado, encara queda molta feina per fer. El més evident, els carrers estan nets, però n'hi ha ponts per a reconstruir, n'hi ha col·legis, escoles, auditoris, centres culturals que encara estan per fer, i tardarà un temps en tindre els pobles les infraestructures culturals i socials per a restablir i tornar a la normalitat. Un bon grapat de persones interessades es van donar cita per veure l'exposició de David Coronado, que romandrà oberta durant unes setmanes a Vilafranca, on podrà ser visitada dintre de l'horari d'atenció al públic de l'Oficina de Turisme.